Començarem amb el famós puente, el pont. Traiem el coixí, braços al costat, agafem aire pel nas, buidem mentre pugem gluti i esquena. El més amunt que puguis. Un cop estàs a dalt, tornaràs a agafar aire i baixaràs vèrtebra a vèrtebra mentre buides l'aire per la boca. Repetim 6 vegades. Inhala, exhala. Inhala. Aquest va superbé per l'esquena. És superagradable i gustós, i més si porta els dies que no fas exercici, l'esquena ho agrairà. Agafo aire 2 vegades abans de pujar i abans de baixar. Vinga, queden 2. Última. I baixes. Que bé aquest. Molt bé, seguim. La cama del mòbil puja. Ni flex ni punta, peu relaxat si vols, i fas cercles. És molt important que facis servir el teu abdominal per no volcar, per no anar-te'n de costat. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo i canvio de sentit. Igual, inhala, exhala. Descriu un cercle el més gran que puguis, sempre i quan puguis controlar la teva esquena a terra. Flex, ara sí, i punta. Vaig a fer flex per baixar i vaig a fer punta per pujar. Mira la respiració. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala, inhala, exhala, canvi de cama, cercles, cap a fora, inhala, exhala, peu relaxat, inhala, exhala, inhala, exhala, inhala, exhala, canvi de sentido, inhala, exhala, nas boca. Molt bé, baixa flex, puja punta. Inhala, deixa anar l'aire. Inhala, deixa anar. Inhala, deixa anar. Inhala, deixa anar. Inhala, i deixa anar. Les dues cames a dalt fan cercles, ara les dues a la vegada, cap a fora, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, i canvio de sentido, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. Simplement obro de costat i tanco. Vaig a fer igual, inhala, obre, flex, exhala, tanca, punta. Aquest en farem 8. Ja sabeu que les contes no és el meu. Coses que no canvien. I obre. I tanca. I obre. I tanca. Vinga, ànimo que ja termina. I obre. I tanca. I obre. I tanca. I relaxa genolls al pit. Molt bé, noies. Penseu que aquestes seqüències de vídeos curtets les podeu fer 2 vegades, si voleu. Poses el vídeo i tornes a començar, si te sabe a poco. Llavors faries 2 tandes d'abdominals, 2 de braç, 2 de cames.
Si voleu més, torneu a començar el tros de vídeo que vulgueu.